Malgrat es digui el contrari, un dels punts més forts de l'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar els combats. Aquesta coherència també era fruit del coneixement que tenia dels seus personatges, que analitzarem en profunditat en aquesta sèrie de vídeos. El Son Goku és el protagonista de la sèrie, un guerrer de l'espai enviat a la Terra de petit, que es torna bo després de donar-se un cop al cap que no el va matar per poc, però que sí que li va fer perdre els records d'abans d'arribar a la Terra i li va canviar el caràcter. La història del personatge ja ens la sabem, així que no ens hi entretindrem. El que analitzarem serà la seva personalitat i contribució a la sèrie. És un bon protagonista? Quin tipus de personatge és? En narrativa, podríem dividir els personatges en dos grans tipus. Els que tenen un arc de personatge pla, que són personatges amb uns ideals i conviccions ben definits que ells mateixos mai es qüestionen, i els que evolucionen, que són personatges que, malgrat en un moment donat puguin tenir conviccions, les canvien segons el context de la història. Aquests últims es distingeixen entre els que tenen una evolució positiva, com ara el Vegeta o el Cor Petit, i els que en tenen una de negativa, com el Zamatsu a Super o el Namek que va originar el Cor Petit. Per norma general, l'arc de personatge del protagonista influirà en com es desenvolupa tota la trama. Les sèries amb protagonistes amb arcs plans tendeixen a ser més directes i centrades en l'acció, mentre que les sèries amb protagonistes amb arcs que evolucionen solen ser més filosòfiques. En les sèries amb protagonistes d'arcs plans, aquests solen tenir la veritat de la sèrie. I què és aquesta veritat? Doncs ho podríem definir com els valors que la sèrie considera positius i que sempre acaba recompensant. En el cas concret de Bola de Drac, es fa èmfasis en l'esforç i en la puresa de les intencions, valors que el Goku sempre encarna. La sèrie és tal com s'espera que sigui. Tot i que de tant en tant hi pugui haver alguna reflexió que qüestioni les decisions del protagonista, com la que el Cor Petit li fa al Son Goku quan el Son Gohan lluita contra el Cèl·lula, la sèrie mai no hi profunditza i les resol ràpidament a favor del Goku, o com a mínim sense que hi hagi repercussions negatives que li prenguin l'autoritat. Seguint l'exemple d'abans, malgrat el Cor Petit tingui raó en el que diu del Son Gohan, aquest s'acaba convertint en superguerrer de nivell 2 i per tant la sèrie acaba justificant la decisió del Goku de fer-lo lluitar. Sovint els personatges amb arcs plans es consideren simples, doncs no solen tenir dilemes filosòfics ni monòlegs interiors replantejant-se cap fonament de la seva moral. El Goku, de fet, no en té mai cap d'aquests monòlegs, i per tant no solen evolucionar, tot i que, com veurem, aquest no és el cas del Goku. Perquè sí, el Goku evoluciona, i molt, però no de la manera que ens esperaríem que ho fes. Normalment, una evolució en la moral del protagonista sol venir justificada argumentalment, ja sigui per la revelació d'un fet que li fa canviar la perspectiva o perquè algun personatge que encarna una veritat de la sèrie que el protagonista no té li la reveli. Però cap d'aquests és el cas del Goku, que evoluciona simplement perquè el Toriyama és molt bo improvisant i adaptant l'obra a les noves idees que té, i ho fa d'una manera molt natural, tot i que, tal com veurem, gens planificada. Al principi de la història, el Son Goku és un nen bondadós i de cor pur que sap arts marcials i que lluita pel bé. Com que la sèrie combinava arts marcials amb gags còmics, al principi la majoria de lluites tenen poc transfons i els moments tràgics eren molt comptats. El primer, de fet, no arriba fins a l'aparició del Tao Pai Pai. El fet que al Son Goku li agradés lluitar li estalviava a l'autor desviar-se en temàtiques més tristes o fosques per motivar el protagonista a buscar l'enfrontament i així poder-se centrar en la comèdia i les arts marcials. Però tot això canvia quan s'introdueix el seu passat Saiyà. El Toriyama juga amb alguns elements de la trama anteriors, com ara el Goku perdonant el Cor Petit Júnior o que al Goku li agradés el fet de lluitar, i afegeix l'element Saiyà que just acabava de treure del forn per crear el nou Son Goku que veurem a partir de la lluita amb el Vegeta i fins al final de la sèrie. A continuació analitzarem dues escenes en aparença molt semblants, però que ens demostren el canvi brutal que pateix el personatge durant la saga dels Guerrers de l'Espai. La primera escena és el Goku perdonant la vida als Raditz, una escena que reflecteix el seu personatge inicial, bondadós i compassiu fins al punt que es deixa enganyar per les promeses evidentment buides del seu germà. Una decisió estúpidament pura, que reflecteix el Goku inicial, no massa llest i amb més cor que cap. Aquell Goku, com que lluitava pel bé, també era més implacable amb els dolents. Dels enemics realment malvats que té el Goku en la seva primera etapa, pocs ho poden explicar. L'exèrcit de la cinta vermella, els que no van poder fugir, tots morts. El Tao Pai Pai va sobreviure, però no per clemència del Goku, precisament. El Cor Petit Pare, un túnel del cadí travessant-lo per l'estómac. Sort que els Nameks deuen guardar els ous a les orelles, perquè si no el pack incloia un avortament de franc.
Té compassió del cor petit reencarnat, però la seva vida anava lligada a la de Déu i les boles de drac, i l'havia guanyat clarament durant el combat. Només és quan el Goku es despista que el cor petit el pot malferir i tenir possibilitats, i per tant, tot i que una temeritat, no deixava de ser un risc controlat i un acte de compassió cap a Déu, el seu últim mestre. El Goku que lluita contra el Vegeta, en canvi, pren una decisió semblant però amb una motivació completament oposada. Ha perdut clarament el seu combat contra el Vegeta, a qui han guanyat de miracle agafant-lo per sorpresa en diverses ocasions i el deixa escapar simplement pel seu egoisme de voler-lo superar per ell mateix. Aquest és el Goku guerrer de l'espai a què ens acostumarà la sèrie a partir d'ara. Com que sempre li havia agradat lluitar i entrenar i ja havia perdonat altres enemics anteriorment, el canvi no es veu forçat en absolut, però la diferència és substancial. Aquest cop posa en un perill fatal tota la Terra per pur egoisme, cosa que fins ara no havia passat mai. La sèrie s'encarrega d'emfatitzar-ho quan mostra com el Vegeta es recupera i es planta a Namek, on hi acaba anant per casualitat, ja que la seva intenció era tornar a la Terra i venjar-se, mentre el Goku encara segueix ingressat a l'hospital. Però com que no és l'objectiu de la sèrie qüestionar-lo, recordem-ho, protagonista d'arc pla, la seva decisió no té conseqüències negatives. És a partir d'aquest punt que la motivació principal del Goku passa de ser la del típic defensor del bé a la d'algú que per damunt de tot el que vol és lluitar contra gent forta, tot i que això l'acabi portant a fer el bé. Perdona el Freezer, decideix no anar a matar el Dr. Gero abans que activi els androides per poder-hi lluitar malgrat saber que en un futur alternatiu es carreguen tota la humanitat juntament amb els seus amics. Es desentén d'intentar impedir que el cèl·lula aconsegueixi la perfecció del cos, i ho hagués pogut fer molt fàcilment si hagués volgut, o no mata el Bugràs quan es transforma en superguerrer de nivell 3 perquè no el considera digne i prefereix fer-lo servir per espavilar les noves generacions. Tots són decisions que tenen per finalitat lluitar contra gent forta, i no fer el bé ni defensar cap moral. En cap moment ningú li retreu les seves decisions, ni el seu canvi ve forçat per cap reflexió interna o externa. Per tant, és evident que segueix sent un protagonista d'arc pla. Simplement ha sofert un canvi radical. El que abans era una puresa de cor per fer el bé, de sobte es converteix en una puresa de cor per la lluita amb una certa bondat de fons. Mai el veurem massacrar innocents, tot i que sovint pren decisions que els posen en perill. I el que havia sigut un simple gust per la lluita sorgit del gènere al qual pertanyia l'obra, comèdia i arts marcials, de sobte esdevé la seva principal i a vegades única motivació. Però és precisament aquesta evolució la que fa del Goku un protagonista tan estimat per tothom. El canvi de motivació li dona una profunditat molt gran al personatge, que el fa molt menys típic i, per tant, també molt més interessant. I com que el canvi passa molt a prop del salt temporal on es fa adult, si no es para atenció al detall, queda molt natural. Però si ens hi fixem, veurem que en realitat es tracta d'un canvi improvisat. El fet que no es produeixi durant el salt temporal que hi ha des del combat contra el cor petit fins a l'arribada dels Raditz, on el Goku passa d'adolescent a adult que ha format una família, sinó entre el combat contra el Raditz i el combat contra el Vegeta ens demostra que fou un canvi totalment tret de la màniga. Només la increïble capacitat del Toriyama per improvisar pot explicar que un canvi tan radical en la personalitat del protagonista per la majoria de lectors s'accepti com una evolució natural del personatge i no un assassinat del Goku que tots coneixíem i estimàvem. La innocència del Goku, una de les essències del seu personatge, es manté intacta en el fet que vol lluitar contra enemics més forts que ell, no només de boqueta, sinó de fets, i sovint prenent decisions que a ulls de qualsevol es considerarien una temeritat. Posa la seva vida en risc per poder lluitar contra els més forts, i l'autor sap transmetre aquesta innocència de tal manera que ens recorda la que tenia originalment. I és precisament amb aquest canvi que el Goku esdevé el guerrer entre guerrers. La seva puresa i innocència aplicades a l'objectiu de lluitar a propi dels Saiyans fa que no s'arronsi en situacions on fins i tot altres de la seva raça tindrien una reacció més humana. No veurem el Goku tremolant de por davant d'un enemic, com sí que hi podem veure el Vegeta, per exemple. Tal i com hem dit al principi, un protagonista d'arc pla sol tenir la veritat de la sèrie, i de fet el Goku sempre la té. Però com que el Goku canvia, la veritat de la sèrie ho ha de fer juntament amb ell. Aquest canvi es plasma perfectament als propers arcs argumentals que vindran, amb temàtiques més madures, que arriben al punt més àlgid a la saga Cèl·lula. Així doncs, es pot dir que el Son Goku és un bon protagonista? En aquest canal creiem no només que ho és, sinó que és un dels millors. La seva evolució lligada a la de la sèrie el fan més interessant, tant a ell com a la pròpia sèrie, i tot sense acabar de trencar mai amb el que havia sigut abans. Per nosaltres, com a lectors, el Goku sempre és el Goku, malgrat els canvis tan pronunciats en les seves motivacions, i això també és una gran qualitat que té com a personatge.
Aquesta evolució també ajuda a que Bola de Drac es mantingui fresca, i és un plus que se suma a la gran capacitat que té el Toriyama per canviar l'estil de cada saga, cosa que també analitzarem en un altre vídeo a part. També anirem analitzant els personatges més destacats de la sèrie en altres vídeos com aquest, així que feu-nos saber el vostre parer a la caixa de comentaris. Esperem que hagueu gaudit molt d'aquest vídeo. Fins la propera!